Agraeixo a la Societat Catalana de Geografia, als ordenadors i als organitzadors de l'acte la invitació per parlar sobre la comarca. La veritat és que és un repte perquè, diguéssim, en el marc de la Societat Catalana de Geografia, tant el Jesús Burgueño com el president, en Josep Oliveres, i molta altra gent sobre la comarca en poden parlar amb molt més aprofundiment i coneixement de causa que jo. Per tant, dit això, intentaré aportar alguna qüestió sobre aquest nou paper per a les comarques, qüestionar-les, reforçar-les, reduir-les, ampliar-les amb aquests 20 minuts que se'ns han donat. Per començar, no sé si recordar el que ens ha dit en Casa de Vall, que deia que potser s'havia de fer l'autòpsia a la vegueria. En aquest cas, no sé si el dia d'avui fem la inhumació de les comarques, perquè la comarca ja en l'últim estatut ja va quedar molt tocada com a tal. De fet, ja ens ho ha explicat en Robert Casa de Vall abans, en el sentit de que l'organització fonamental que preveu l'estatut últim, l'estatut del 2005-2006, doncs era que Catalunya s'organitza en municipis i vegueries i la comarca quedava molt en un segon pla, i jo crec que es va salvar in extremis després de que bastanta gent ens vam pronunciar en diversos moments. Sobretot recordo unes intervencions que es van fer en el marc de la Universitat Catalana d'Estiu, en què es va reivindicar el paper de la comarca, i després unes publicacions, una publicació que es va fer més endavant, que també es va tornar a reivindicar la comarca. En funció d'això, la comarca va aparèixer a l'Estatut del 2006, però molt desdibuixada en relació, diguéssim, el que podia haver estat en èpoques anteriors. Per tant, aquesta és una mica la qüestió pel que fa a la comarca. Dit això, bàsicament centraré la intervenció en quatre punts breus, intentant subratllar el paper de la comarca a Catalunya. En primer lloc, em centraré en la geografia. La visió és essencialment geogràfica. Els aspectes legislatius i sobretot del que és el contingut que ha de tenir la comarca, espero que el doctor Fuentes ens els precisi millor. Jo parlaré essencialment de fets geogràfics, que és el que em va recomanar el president de la Societat Catalana de Geografia en el moment que se'm va encomanar aquesta ponència. Per tant, començaré fent una afirmació. La geografia és tossuda. I parlaré de la persistència del fet comarcal a l'hora d'interpretar Catalunya. En segon lloc, la comarca jo crec que és un factor d'identitat de Catalunya de la mateixa manera que ho poden ser moltes altres expressions. La llengua, la cultura... En fi, és una manera d'entendre i de veure el territori. Per tant, consideraria, per tant, un factor d'identitat. En tercer lloc, recordar que el salt de passar d'una comarca entesa com un factor d'identitat, un element d'organització político-administrativa, és realment molt difícil. És com intentar quadrar el cercle. I en aquest país ho hem intentat bastantes vegades. I més endavant ja diré si ens n'hem sortit o no, segons el meu parer. Però, en fi, és un salt, jo diria, mortal, o un triple salt mortal, no? D'una cosa popular, percebuda, i potser més anteriorment que l'actualitat, passar a un ens administratiu i a un òrgan de govern és un salt realment difícil. Però bé, aquest país ha intentat fer-lo. I jo em penso que ja és un patrimoni. I finalment, respondre, intentar respondre, perquè per això som aquí dalt, sobre aquesta pregunta, no? Sobre la vigència de la comarca, si mantenir, reforçar o ampliar. Fet aquesta consideració, anem a la primera de les afirmacions. No? El que en podríem dir que la geografia és tossuda, la persistència del fet comarcal. Jo diria que el fet comarcal té unes bases geogràfiques molt sòlides, que ens venen determinades, i en això, si sóc determinista geogràfic, no em preocupa excessivament, ens venen molt determinades per la fragmentació i la compartimentació del territori català. Petits mons, és un territori de petits mons, de petits universos locals configurats a partir d'una interrelació històrica molt llarga entre la societat i el territori. Això ens dona un substracte molt potent, de diversitat de paisatges, de gèneres tradicionals de vida, que són presents
a una bona part del país, que donen molta personalitat geogràfica als territoris, una cosa que a tots els geògrafs ens ha seduït i ens ha encantat a l'hora d'anar a buscar allò, aquelles particularitats, aquells trets únics que trobem, diguéssim, en cada part del territori, no? Aquesta gran diferència entre les comarques agrícoles i industrials de l'interior fins a les comarques de l'Ebre, passant... En fi, jo penso que, diguéssim, aquest substracte geogràfic tan potent que té el país dona com a resultat aquests petits universos locals, aquests petits mons. Per tant, la geografia en aquest sentit jo penso que ens dona un marc, no diré que etern, com deia Josep Iglesias i que moltes vegades hem criticat, però sí que ens dona territoris amb una certa personalitat. En fi, petits universos que molts escriptors, diguéssim, i la literatura, els escriptors i els geògrafs s'han encarregat d'anar-nos descobrint, a vegades a partir de monografies comarcals i a vegades a partir d'obres literàries. Per citar-ne només una, quan en Josep Pla escriu un llibre que es diu El meu país, el seu país és l'Empordà, i això cal tenir-ho present, i dedica prop de 30 pàgines a definir els límits de l'Empordà. Per tant, jo penso que aquí, només a partir d'aquest testimoni, però en podríem citar molts altres, doncs ja tenim que la comarca és realment, diguéssim, un fet, diguéssim, intrínsec i un fet que, d'alguna manera, va lligat a aquestes coses que són pròpies del nostre país, com poden ser moltes altres. Interpretar el territori, interpretar la geografia és un element, jo penso, d'identitat tan potent com poden ser molts altres i que, per tant, jo penso que s'ha de respectar. Vist el tema geogràfic, anem a l'altre punt, el segon punt que voldria desenvolupar, que seria aquest factor d'identitat. No? Jo diria que la comarca és una manera popular i genuïnament catalana d'entendre el món, d'entendre el nostre petit món, d'entendre aquest nostre petit territori. Abans l'Enric ens ha fet un exercici de com els seus estudiants interpreten el territori català i no apareixia en aquesta interpretació el fet comarcal. És probable que no hi aparegués. Però, diguéssim, quan un s'identifica davant dels altres en aquest país, sí que ens trobem moltes vegades doncs, que quan ens identifiquem entre altres mateixos, doncs jo sóc usonenc, jo sóc basellasà, jo sóc empordanès, jo sóc, en fi, pallarès, o allà on sigui. I atenció, això és una cosa que ens ve de molt antic. Els gentilicis comarcals apareixen fins i tot en els nostres cognoms, no? Hi ha molts cognoms que Ripollès, Cerdà, Pallarès, Vallès, Rosselló, Ripollès, Segarra, en fi, Bages, Penedès, Berguedà. Sí, podríem trobar una gran quantitat de cognoms que al·ludeixen a fets comarcals, per tant, que identificaven algú que procedia d'un determinat lloc, cosa que vindria a dir això. A part d'això, i els geògrafs ja hem insistit molt en aquesta qüestió, les citacions a comarques, a territoris comarcals, apareixen des de molt antic. Podem trobar-ne en la crònica de Pere el Cerimoniós, que ja al·ludeix a la comarca, parla de Capcí, de Cerdanya, de Vall de Ribes. Hi ha la mateixa crònica apareix al Penedès en diverses ocasions. L'Urgell apareix també en diverses ocasions i, o bé el Maresme. Vull dir, són noms de comarca que ja ens apareixen en les cròniques medievals tan conegudes. Per tant, alguna cosa té quan se cita, no? Per dir-ho d'alguna manera. I ja després els geògrafs ens hem encarregat molt de subratllar coses que no convé recordar, la geografia de Pere Gil, per exemple, del 1600, que ja ens parla de les comarques, o la mateixa obra de l'Aparici, que Jesús Burguenyo mateix havia citat moltes vegades, i molts de nosaltres, en què ens parla de comarques, o una altra qüestió més important, el diccionari de Pascal Madoff, que té totes les entrades comarcals, diguéssim, i la comarca no existia com a tal. És a dir, hi ha entrades referides a l'Urgell, referides al Vallès, i en canvi allò no existia com a tal. I és el mateix fet que es troba a l'Aparici, que es troba al Pere Gil, que la comarca no existeix com a ens administratiu, però sí que existeix com a ens d'identificació geogràfica. Per tant, diguéssim, jo diria que aquesta és una qüestió, diguéssim, que cal tenir molt present. En conclusió, i en relació amb aquest aspecte, no? El territori català s'ha entès històricament i s'ha interpretat en clau comarcal tant a nivell popular com per part
dels estudiosos. No? La comarca s'ha entès d'alguna manera com un fet natural, consubstancial a Catalunya. I amb això no vull dir que es busquessin comarques naturals, perquè això ja és una altra qüestió, ja és un altre món. I a partir d'aquesta constatació del fenomen, el que sí es dona és que el catalanisme polític, des del seu moment, des de l'inici de la seva formulació com a projecte polític, entén la comarca com una de les bases del que ha de ser l'organització territorial del país en el moment que pugui decidir-la lliurement. I així passa doncs, amb totes les formulacions que s'han fet des de les constitucions, diguéssim, des de les bases de Manresa fins a la Mancomunitat que ho va intentar, ara que en celebrem els 100 anys, tot i que no ho va impulsar, fins a la ponència de la Generalitat Republicana, per arribar fins a l'informe Roca i a l'Estatut de 2006, en què la comarca d'alguna manera queda salvada, però jo diria que una mica in extremis. Després ve el gran salt, no? Aquest salt difícil, de la comarca popular a la comarca administrativa. No? Jo penso que és un salt, un triple salt mortal. Convertir una cosa viscuda, sentida, traspassar-ho amb un element eficaç des del punt de vista de l'organització territorial político-administrativa. En fi, aquest és el dilema en què els van enfrontar els membres de la ponència l'any 32-36, ja s'ha comentat i l'Enric Mendifàbal ens ha passat algunes transparències sobre aquesta qüestió, però jo em penso que al marge de no tornar a insistir sobre aquesta qüestió, jo penso que els membres de la ponència l'any 32-36 d'alguna manera van acabar un mapa que era una triple combinació, que jo penso que és una triple combinació bastant exitosa, perquè si no, diguéssim, no l'hauríem anat recuperant amb el temps. Una combinació del que serien criteris de percepció popular, una combinació de criteris funcionals, allò famós de les àrees de mercat, és a dir, combinar comarques populars amb àrees de mercat i eficiència administrativa. Jo diria que d'aquests tres elements, diguéssim, la ponència acaba per, diguéssim, elaborar un mapa que no és cap de les tres coses, però que d'alguna manera s'aproxima a les tres coses. I està clar, diguéssim, aquest mapa és perfecte? No. Diguéssim, perfecte, perfecte, no hi ha res en aquest món i ja s'ha subratllat al llarg d'aquest matí moltes vegades, no? Que, diguéssim, sempre hi haurà contents o descontents per una part o per les altres. Però jo penso que aquest esforç de combinar aquestes tres coses i acabar fent un mapa que es podés assumir com a propi, jo penso que la ponència ho va, diguéssim, d'alguna manera fer-ho. I, de fet, això explica d'alguna manera, encara que moltes vegades s'hagi escrit que la consolidació és acrítica, és a dir, sense crítica, jo espero, o sigui, crec que l'èxit d'aquell mapa ve d'alguna manera d'aquesta triple confluència, no? I això explica que després se l'hagués anat fent seu tothom fins a arribar pràcticament al dia d'avui amb algunes modificacions, no? L'adopta la geografia de Catalunya de l'AE2, que, diguéssim, és probablement l'element que després de la Guerra Civil doncs, faria que la comarca doncs, assolís un ampli reconeixement. L'adopta l'àmbit 8è del Congrés de Cultura Catalana, l'adopten els partits polítics, malgrat la crítica a la comarca. Atenció, una crítica a la comarca era aquelles èpoques, vull dir que tots vam conèixer, del nostre mestre Lluís Casasses, que, diguéssim, es deia, home, com podem posar en ple segle XX, no, a finals del segle XX, a l'últim terç del segle XX, unes comarques dissenyades a l'època que s'anava amb carro. En fi, hi havia totes aquelles consideracions en aquell moment i encara recordo una memorable intervenció de l'Oriol Nelo aquí en aquesta casa, doncs, durant una presentació dient de si s'havia de fer tàbula rasa o havíem de recuperar aquest passat, una intervenció realment memorable, que jo encara recordo. No? Però, en fi, vull dir, malgrat tot això, jo penso que la comarca es va mantenir a les lleis d'organització territorial de l'any 87, d'alguna manera es mantenia en l'informe Roca del,
del 2000, amb algunes modificacions, i es va mantenir l'Estatut del 2006, però jo crec, i perdoni l'expressió, que hi ha una mica descafeïnada. I arribaríem a la situació present, bé, sobre la vigència de la comarca, si mantenir, reforçar o ampliar, què cal fer amb la comarca. En fi, l'Estatut, el nou Estatut reconeix la comarca, tot i que, diguéssim, el sistema polític institucional reforça vegueries i municipis, però en concret l'article 2, apartat 3, diu els municipis, les vegueries, les comarques i els altres ens locals que les lleis determinin i integren el sistema institucional de la Generalitat com ens en els quals aquesta s'organitza territorialment. El mateix Estatut i sobre el govern local, l'article 83 diu que Catalunya estructura la seva organització territorial bàsica en municipis i vegueries. Aquí hi ha una mica aquella qüestió que els he anat citant. I que l'àmbit supramunicipal, és a dir, que la comarca apareix aquí d'una manera, jo diria, tangencial, en tot cas per les comarques que ha de regular una llei del Parlament, a més dels altres ens supramunicipals de la Generalitat que es fonamenten en la voluntat de la col·laboració i associació de municipis. En fi, què diu la llei estatal, aquesta llei que hem citat repetides vegades al llarg d'aquest matí? Bé, és una mica el que ens citava el doctor Argullol, una mica allò d'aquells entes, dels otros entes aquests que no se sabia exactament el que era, però de fet aquest article, la llei del 27, reconeix la comarca d'alguna manera o altra. Les comarques, diu l'article 2, apartado 2, article 3, gofan a sí mismo de la condición de entidades locales. Diguéssim, les comarques o altres entitats que agrupen diversos municipis instituïdes per les comunitats autònomes de conformitat con esta ley i los correspondientes institutos de autonomia, i també apareixen amb una disposició addicional sexta. De fet, aprofito per dir que les disposicions addicionals, això no és una qüestió geogràfica, però espero que ens comentaran després, en les disposicions addicionals d'aquesta llei hi ha un amplíssim reconeixement de l'organització territorial basca i navarra. La qual cosa vol dir que també es podrien fer altres reconeixements, com s'ha dit abans, no? En relació a les comarques, diu, les previsions d'esta ley se... diu, disposició de final sexta comarques, les previsions d'esta ley s'aplicaran respectant l'organització fent comarcal en aquelles comunitats, etc. I per acabar, allò sobre la vigència de la comarca, mantenir, reforçar, ampliar... Jo crec que en el que seria la discussió sobre el fet comarcal, s'ha discutit més sobre continent que sobre contingut. És a dir, que hem estat discutint en moltíssimes ocasions el mapa, la idoneïtat del mapa, si el mapa és bo, si el mapa és dolent. Hem qüestionat el mapa, hem posat vegueries, hem parlat de municipalies, hem parlat de moltes altres elements, diguéssim, per perfeccionar el mapa comarcal, quan, diguéssim, arribar a la perfecció potser és una quimera. Però jo penso que probablement la comarca hauria tingut un futur o un present molt més viu i molt més actiu si s'hagués anat per la via dels continguts, i els continguts depenen en última instància de la política. Jo sempre m'he preguntat, diguéssim, què n'haurien fet les comarques si se'ls haguessin traspassat moltes coses que feien les diputacions. Quan s'ha criticat que els consells comarcals no feien res, bé, què no haurien fet amb una mínima part dels diners que tenien o que han tingut o que han administrat les diputacions, no? Per tant, ja per anar concloint sobre aquesta qüestió de continents, continguts, els continguts és una cosa del legislador. Mantenir, sí, per mi, sens dubte, hem de mantenir la comarca per moltes raons. Per mi, la comarca ja és un patrimoni col·lectiu, que se diu amb la manera que tenim els catalans de veure i d'interpretar el nostre territori. No insistiré en aquesta qüestió perquè ja l'he dit al principi. Reforçar, doncs, també. Reforçar, sens dubte. Com fer-ho? En fi, quines competències, quins òrgans de govern? Això és feina del legislador i és feina de la política. Però sí que aquí m'atreviria a fer una recomanació, i és que si mai hi ha d'haver una nova llei electoral de Catalunya, que sí, jo crec que la comarca ha de ser un element clau de circumscripció electoral.
ja es veuran quins criteris de proporcionalitat entre població i nombre. De fet, si hi ha comarques molt poc poblades es poden ajuntar, però com a mínim, que si hi ha un Pallars Jussà i un altre Ribagorça, doncs que sàpiguen quin és el seu diputat. Jo em penso que això és realment molt important. I a més aquest diputat, per la manera d'entendre que tenim el territori, jo penso que tindria una ampli feina a fer i un ampli reconeixement. En fi, sobre aquesta qüestió del reforçament, jo penso que la qüestió electoral és com bastant bàsica en aquest sentit. I ampliar. Hi ha d'haver més comarques, no n'hi ha d'haver més. En Jesús Burguenya em va qualificar en un moment determinat d'immobilista comarcal perquè jo deia que ja m'estava bé el mapa del 32. En fi, diguéssim, sé que hi ha moltes aspiracions. Per exemple, jo he anat a presentar llibres del Moianès i m'he passejat moltes vegades pel Lluçanès. Bé, ampliar, només excepcionalment. I la manera de fer-ho, o sigui, no em tanco que s'ampliï el nombre de comarques. Ara bé, aquesta ampliació doncs, s'ha de fer d'unes determinades maneres, que és la política i, en últim extrem, el legislador, qui ha de definir de quina manera s'han d'ampliar les comarques i en quines circumstàncies fer-ho. I, diguéssim, intentant ser breu i sintètic, aquesta seria la meva posició, no? Sobre la vigència sí, sobre mantenir sí, sobre reforçar sí, sobre ampliar, doncs bé, depèn de en quines circumstàncies, però en cap cas jo m'aniria cap a un horitzó de 100 comarques, vull dir, les ampliacions doncs, pràcticament són les que corren una mica en boca de tothom, no? Més que no arribar a un centenar de comarques. En fi, això és tot. Moltes gràcies per la seva atenció. Bé, bon dia. Moltes gràcies als organitzadors d'aquesta jornada, en particular al doctor Oliveres, company de la nostra universitat, a la Diputació, a l'Institut d'Estudis Catalans, que em permeten doncs, compartir aquesta breu estona amb vosaltres, amb vostès. El problema de ser, no el darrer, però de tenir com a mínim 5 o 6 persones al davant que han parlat directe o indirectament sobre el tema que em toca a mi, el propi doctor Font, té el problema és que s'esgota una mica el que es volia dir. Jo intentaré aportar algunes idees sobre unes filmines, allò clàssiques, algunes idees que permetin reflexionar. Ja dic, segurament algunes coses s'han dit. Em sap greu no haver pogut estar abans aquí, però tenia un compromís mèdic i, per tant, doncs, m'hi he afegit just a l'hora de l'esmorzar. Bé, la pregunta és que què hem de fer amb les comarques? Aquesta és una pregunta, jo abans ho comentava, com que sóc un incapaç tècnicament, m'hauria agradat agafar una visió de la pel·lícula del Senyor dels Anells, quan en un picat s'acaba arribant a la comarca de la que surten aquells homenets amb peus grans i orelles punxegudes. Perquè la comarca, jo crec que s'ha apuntat, com a mínim ho ha dit el doctor Font, i segur que ho ha dit el doctor Ferret, el doctor Gullol i els que m'han precedit amb la paraula, la comarca ha quedat en una situació complicada. Complicada perquè ha quedat una mica en terra de ningú. No els hi relataré, però jo crec que vostès recorden quina va ser la situació en la discussió dels treballs parlamentaris. He presentat algunes diapositives que vostès ja han comentat i per tant no comentaré sobre l'origen. El paper el plantejament de l'Estatut del 79, jo crec que se n'ha fet referència, però s'ha d'ampliar una mica el que segurament que vostès han vist. La comarca arriba com una reivindicació de caràcter territorial, d'acord amb els treballs de la ponència, d'acord amb el text del 36, el que es fa és adoptar-la en l'Estatut com a forma d'organització territorial bàsica i pròpia de Catalunya. Clar, aquí hi ha una primera pregunta de caràcter, jo diria més que jurídic, polític. Si això es fa l'any 79, com és que hem d'esperar fins a l'any 87 per tenir les diferents lleis d'organització territorial, però també la llei d'organització comarcal. Per tant,
Aquí segur que tenim una qüestió a plantejar. El legislador i el govern que alimenta en un sistema que inicialment no era de majories, però en el segon, si no recordo malament, govern sí que ho era, al legislador li costa 7, 8 anys a decidir-se d'implementar una cosa que havia estat un desig, una demanda històrica, que havia estat una mena de nascituros que havia acabat naixent, que tècnicament pràcticament no va néixer el 36, acabant el 39, i per tant, què és el que fa que es tardin tants anys? Bé, jo tinc una opinió, però clar, no hi era, no? A més, el mapa es tanca, ho tenen vostès més clars, un any després, el 88, quan es creen les noves tres comarques, no? La meva opinió quina és? Doncs la meva opinió és que la comarca va cristal·litzar, no en l'Estatut, sinó en un moment posterior, tota mena de pors, polítiques i territorials. Polítiques per part del govern de la Generalitat, perquè, si m'ho permeten, hi ha com a dos grans models. El model on floreix el govern local, històricament, és un model on hi ha estat central i govern local anglosaxó. És cert que ara els propis anglosaxons van introduir una nova versió amb el cas d'Irlanda del Nord, d'Escòcia i Gales. Per tant, introdueixen un nivell, diguem, d'àmbit regional. Però, tradicionalment, el model on floreix el model local és dual, estat central, municipi i municipi amb àmbit metropolità. Si la Generalitat volia construir, o el govern de la Generalitat volia construir un altre tipus de model on realment el model regional, el nostre model d'autogovern, es basava en un òrgan, en un conjunt d'institucions, d'autogovern com són, doncs, el govern, el Parlament, el president, calia revisar quin era el paper de l'administració local. Sobre el paper quedava clar, però jo crec que va fer por i, per tant, al final es va fer. I què demostra que hi havia por? Com es va fer? M'hi referiré molt ràpidament. I el com es va fer ens ho diu quin ha estat el resultat. Si el dia abans de l'aprovació de l'Estatut del 2006 féssim un estudi, que el té fet la Fundació Pissunyer, vull dir que no cal que el fem, ens miréssim l'estudi sobre què fan els Consells Comarcals i com ho fan, arribaríem a la conclusió que tenim consells comarcals de tipus castanya i uns altres de tipus poma. Absolutament, és difícil de trobar-ne dos que no hi ha en l'àmbit organitzacional, que no m'hi referiré, que evidentment responen al model de la llei, però que amb el seu dia a dia, amb l'àmbit competencial, no són iguals. I són molt diferents. I per què són molt diferents? Perquè quan es dissenyen, es fia tot al model de cooperació i assistència, que era, de fet, el que havia implantat l'any 85 la llei de bases i ho havia confiat a les diputacions, i es fia en aquest sistema competencial d'assistència i cooperació i el que determinin les lleis sectorials. El resultat quin és? És veritat que hi ha competències que han vingut per lleis sectorials, museus, arxius, alguns àmbits d'ensenyament, algun paper en l'àmbit de l'urbanisme, parlo de la realitat actual, algun paper en l'àmbit de l'urbanisme, ho he dit, amb el tema de la prestació de serveis, però no hi ha un sistema homogeni. D'entrada, jo no sóc partidari de sistemes homogenis de tipus jacobí que fan que tots siguin igual. L'exemple el tenim en els municipis. No té sentit que l'alcalde del meu poble, Bellmunt del Priorat, que té 320 habitants, tingui exactament les mateixes atribucions i competències que l'alcaldessa d'Hospitalet de Llobregat. No té cap sentit. Ara bé, sense anar amb un model homogenitzat, la realitat que neix de l'any 87 és que les comarques estan regulades d'una manera en l'àmbit competencial que permet que cadascú tingui o tiri pel seu camí. I aquesta és la realitat. En tenim 41
i segurament és molt difícil que s'assemblin unes amb les altres. Segona cosa, que aquesta ja no depenia del govern de la Generalitat i que tenim irresolta i que continuem sense tenir resolt, el tema del finançament. En les transferències de la participació en els ingressos, en els tributs de l'Estat de les administracions locals, només, d'acord amb el model de la llei de hisendes locals estatal, només hi ha participació pels municipis i pels ajuntaments i les diputacions. No hi ha hagut cap dels anteriors governs amb diferents partits, ni des de Catalunya ni a Madrid, s'ha aconseguit que això canviés. Per tant, quins són els ingressos dels Consells Comarcals? Transferències corrents de la Generalitat, diguem, un mínim de subsistència des del pressupost, i després sobre la via de programes, subvencions finalistes, etcètera, etcètera, etcètera. No hi ha quatre taxes, no hi ha bases sòlides per un finançament. Bé, i això ho tornem a tenir. Després em referiré ràpidament al projecte de llei de governs locals de Catalunya. Jo que vaig tenir l'honor de participar, l'honor honorífic de participar en el comitè que havia d'establir el que havien de ser les bases d'aquest projecte, si després no ho va fer exactament, també ho havia de fer d'una llei de finances locals de Catalunya i no ho vam fer, bàsicament perquè allí només hi havia una persona que en tenia, que el tenim aquí, i clar, era molt carregar-li tot el mort en el doctor Vilanova, no? Sola Vilanova, perdó. Doncs el tema del finançament continua pendent. Per tant, competencialment no ho tenim resolt, o no ho teníem resolt, parlo d'antiga legislació, i econòmicament o financerament tampoc li tenim. Bé, quan es fa una revisió del model, a on es va? Simplement la desconfiança es manté. Pensin que quan es fa el text refós, sobre la base de, hi ha altres punts de reforma, però bàsicament el gran tema és com escollirem. Jo crec que el doctor Font també ho ha dit, ens preocupem de la carcassa i no del contingut. És a dir, com escollirem els Consells Comarcals? Hi havia interès per part dels altres partits que tradicionalment no havien tingut el govern dels Consells Comarcals de canviar aquesta forma d'elegir. Recordin que es passa d'un terç a dos terços, amb la qual cosa bàsicament en molts Consells Comarcals canvien la correlació de forces. I apareix en aquesta reforma un òrgan que tornem a reprendre, que és el Consell d'Alcaldes i Alcaldesses. Bé, què fa l'Estatut? També s'ha comentat segurament aquest matí. L'Estatut fa, jo crec que una cosa molt important, s'ha dit ara mateix pel doctor Font, la comarca va estar a punt de desaparèixer. En l'estira i arronsa, no ens enganyem, de determinats, segurament, bàsicament per generalitzar l'àmbit del PSC, en la idea de la seva supressió, l'àmbit de Convergència i Unió pel seu manteniment íntegre, Esquerra Republicana amb matisos. Quin és el resultat? Que el resultat és aquell que he dit al principi. Estem en una institució que està en terra de tots i en terra de ningú. L'article 2 de l'Estatut diu que forma part del sistema institucional, molt bé, vale, és entitat d'autogovern, és ens d'autogovern, d'acord. Ara bé, el més important és que ja no és un ens local bàsic. A l'any 79, ens locals bàsics, municipi i comarca, any 2006, municipi i vegueria. Si la comarca va ser un nasciturus a l'any 87, la vegueria ha estat i és un nasciturus al 2006. Som al 2014, per tant, han passat 8 anys, 7 i escaig, ja anem pel camí, i no es veu al final. Per què? Perquè el projecte de llei de governs, locals que tenim sobre la taula, al que em referiré, no ens aporta cap tipus de llum en aquest tema, tampoc. Per tant, quina és la tessitura? Que l'article 83 del nou Estatut, de fet, degrada jurídicament, tècnicament, el paper de la comarca. I el degrada dient
dient que Catalunya estructura la seva organització territorial bàsica en municipis i vegueries, i diu el 2, l'àmbit supramunicipal és constituït en tot cas per les comarques que ha de regular una llei del Parlament. Voldria fixar-me en aquest en tot cas, que tantes alegries ens ha donat en altres llocs de l'Estatut pel Tribunal Constitucional, aquí en aquest en tot cas, i el doctor Gullol ara no hi és, ell era dels que defensava que en tot cas no volia dir que n'hi havia d'haver en tot cas a tot arreu, sinó que n'hi havia d'haver en tot cas, però podia no ser a tot arreu. Bé, al final va ser una discussió eterna i al final el legislador en la llei de governs locals passa de puntetes i sembla que l'en tot cas ja ha caigut i com a mínim el barcelonès ja no és en tot cas. Lo qual demostra els que dèiem, ho havíem dit sempre, que l'homogenització no era en la, diguem, amb el voler de l'Estatut. No? Bé, per tant, article 83. Què diu el 92? Doncs que l'estableix com a administració pública, això és important, és una administració pública, per tant, té personalitat jurídica pròpia. I quina és la seva finalitat? La gestió de competències i serveis locals. Per tant, la seva naturalesa político-administrativa es canvia, es muta per una naturalesa administrativo-prestacional. Com es veurà reflexat això? Una llei del Parlament, a la que ens referirem. Bé, jo volia fer un esment previ a parlar de la llei de governs locals a un avantprojecte de llei en el que vam treballar alguns dels que som aquí, ho vam coordinar el doctor Renyer, el Nacho Soto, el Xavier Forcadell, el Josep Maria Sabater i un servidor, un avantprojecte que ens en van encarregar a l'any 2007, que va durar uns treballs que van durar 4 o 5 anys amb un equip de gent del voltant de 40 persones, a on vam primer fer un document de bases sobre el qual després vam parlar o vam establir un articulat. Doncs bé, per bé o per mal, sobre aquests treballs, la llei de governs locals actual, jo diria que és l'única part que d'alguna manera ens emula el fet, per exemple, de que no calgui homogenització tot arreu, cas del barcelonès, el tema de l'organització amb la supressió del ple, després en parlaré, i l'establiment d'un Consell d'Alcaldes, i algunes altres idees, com per exemple la idea prestacional de la comarca com a una mena de braç del Consell de Vegueria. Per tant, aquests treballs, en aquest punt, sí que jo crec que han servit d'alguna cosa, tot i que van donar, ens van permetre doncs, analitzar llargament aquestes qüestions. Bé, el projecte actual que tenim sobre la taula, molt ràpidament. Bé, l'article 11 estableix que les comarques complementen l'organització bàsica del govern de Catalunya com a ens local per a la gestió en comú de competències i serveis municipals. S'introdueix aquest concepte de gestió comuna, que sí que de fet ja existeix en la idea de la prestació de serveis, però que veurem que en el projecte de llei té un cert paper. Què és el que m'interessa destacar del projecte de llei, no la divisió territorial? M'interessa destacar el tema de la substitució de la comarca per l'àrea metropolitana. És allò que dèiem. No cal que hi hagi comarques a tot arreu. És una entitat local necessària, però no obligatòria arreu. Exemple, àrea metropolitana. Nosaltres apuntàvem un segon exemple, segurament futur, segurament que el doctor Renyer n'hi farà referència, que és l'àrea metropolitana del Camp de Tarragona. Segurament allà comarques com el Tarragonès també tindrien, com a mínim, tindria sentit que passessin a substituir l'àrea metropolitana. Què és una cosa destacable d'aquest projecte de llei? Jo crec que això és important. En molts altres àmbits segurament és criticable d'aquest projecte, però què és bo? El fet de realment apostar per simplificar amb dos nivells. El propi text té problemes per aconseguir-ho, però ho intenta. És a dir, tindrem en un lloc tindrem municipi i comarca i a altres llocs tindrem municipi i àrea metropolitana, com a administracions locals.
Jo crec que això està bé. Clar, quin és el tema que queda pendent? Com englobem també municipi, comarca, Consell de Vegueria, o Vegueria, municipi, àrea metropolitana, Vegueria? No ho tenim resolt en l'Estatut, no ho tenim resolt a la llei de Vegueries vigent i suspesa, i jo crec que no ho resol aquest projecte de llei, o no ho resol suficientment. El tema competencial, perdó, el tema d'organització, el tema competencial, què és bo però no es fa? Establir certament algun llistat de competències. Recordin que l'Estatut, quan parla de competències dels ens locals, no dels municipis. Per tant, podríem establir un sistema d'atribució de competències, algunes fa als Consells Comarcals i també es fa en la llei suspesa als Consells de Vegueria. Es podria fer un repartiment, però no s'acaba de realitzar en aquest projecte. Quin és el paper que se li dona a la comarca? Doncs cooperació, assessorament, coordinació. Coordinació de què? De serveis. Com lliga el projecte actual amb l'ARSAL, l'ARSAL a la que s'ha fet referència? És veritat que l'ARSAL, quan parla de diputacions o entitats supramunicipals similars, però és cert que no lliga exactament el que està pensant la llei estatal amb el que vol el nostre projecte. De fet, algunes veus des d'aquí diuen que no s'aplica l'ARSAL, jo de moment no tinc arguments per dir que no és així i per tant la llei estatal en aquest cas, que és bàsica, s'ha d'aplicar i per tant el nostre projecte s'hi hauria d'adequar. Òrgans de govern, després en parlarem. Està bé la supressió del ple o la substitució del ple pel Consell d'Alcaldes, però clar, ja es parteix d'un error, fins i tot és terminològic, de que el projecte de llei diu que es podrà nomenar ple. És que no és un ple, el ple és una altra cosa. Quan en l'avantprojecte que vam treballar amb la càtedra Pedro Rius de la Universitat Rovira i Virgili ens ho plantejàvem, deien el model són dos, o és un model de ple o és un model de consell d'administració. El ple és un model de ple d'un ens de caràcter polític administratiu, el consell d'administració és un ens de govern d'un ens administratiu prestacional. El model sobre el que gira aquesta llei és, encara que no agradi, i de fet jo crec que l'Estatut aposta per aquest model de Consell d'Administració, en el que el contingut polític, no agrada sentir-ho, es disminueix. Com es disminueix? Doncs des del moment en què es posen alcaldes, no es posen representants de l'electorat o dels regidors com era el model actual vigent. Per tant, el tema de l'organització, model Consell d'Alcaldes, hi ha una qüestió que s'ha de discutir, jo crec que està poc travada, que és el tema del vot del Consell d'Alcaldes, i després el tema de si realment abandonem la idea de que és un ple polític, la gran discussió de si cal una comissió o una junta de govern, jo crec que cau, i el que cal fer és reforçar el paper del gerent, que per cert era el que la llei del 87 volia, per això s'inventa un gerent, per fer gerència. Gerència de què? De serveis i competències locals. Això no va acabar siguent així, el gerent es va convertir en un òrgan de caràcter polític de confiança, segurament era el devenir dels temps, ara és l'ocasió per reconstituir un gerent amb caràcter això, gerencial, empresarial, i per tant la por aquesta de cal un organisme intermig executiu quedaria reduïda o quedaria pràcticament salvada si el gerent es dedica a fer gerència. I vaig acabant. Altres propostes. Aquí n'hem parlat, ho he anat dient una mica. Entitat política, entitat prestacional. En el moment en què l'Estatut es queda a mig camí, en les discussions dels treballs parlamentaris, el que queda clar és que en el voler dels diputats era que no fos el que era el Consell Comarcal. I clar, ara ens trobem amb un contrasentit. Ens trobem en que tenim un estatut aprovat, que és plenament vigent, però que tenim uns consells comarcals que s'adequen, si és el cas, a l'estatut no vigent i amb una llei d'organització comarcal que és veritat,
podríem adequar-la en tant quant el que diu l'article 92 és molt poc, però la vocació de l'Estatut del 2006 no és mantenir els consells comarcals com els tenim. Per tant, aquí hi ha la discussió aquesta que dic, apostem per un model de ple político-administratiu o empresarial-prestacional. El tema entitat pròpia versus mitjà Consell de Vegueries. D'això també n'havíem parlat en el document de bases de l'avantprojecte que vam treballar. El projecte de llei de governs locals ho contempla, però jo crec que no es reforça prou. Si quan s'implementen les vegueries, realment les vegueries han de tindre competències directes a l'àmbit local i fins i tot per delegació competències del govern de la Generalitat, la prestació territorial d'aquestes competències ha de ser a través dels consells comarcals. I això portaria a la conseqüència que, per exemple, molts dels serveis territorials de la Generalitat de Catalunya no caldria que existissin. O sigui, si anem cap a un model, si volen, mallorquí de consells insulars o un model alemany en el que la vegueria realment acaba administrant interessos de la Generalitat de Catalunya, cal, evidentment, un desenvolupament polític important, perquè a Alemanya és comú que un president d'un Bezirk acabi executant competències d'un land d'un partit diferent, i ho fan amb allò de la Bundestreue, no? La lleialtat institucional, que és una cosa que a nosaltres ens convé molt i molt i molt. Si això és així, llavors podem tenir uns consells comarcals dedicats a prestar multitud de serveis. Quins? Els propis que en poden tenir, els que els deleguin als municipis, els que executi per delegació, per mitjà, buscaríem la fórmula jurídica, els consells de vegueria. I si a la vegada el Consell de Vegueria els ha rebut de la Generalitat, com a mitjà tècnic, per què no, acabant-los prestant també al Consell Comarcal. Per tant, la comarca pot tenir paper al Consell Comarcal? Molt. Ara, ens hem de prendre en sèrio que ha canviat la seva naturalesa, que el legislador ha volgut canviar-la i que l'hem de reconstituir d'una altra fórmula, no només fer-li un lifting, li hem de fer una operació profunda. Presidència versus gerència, n'he parlat una mica. Els meus companys, amb bon criteri, quan parlàvem d'aquesta qüestió, em van dir que, jo ho vaig apuntar, era segurament una bajanada, però per què no anar amb un model de Consell Federal Suís, en què la presidència és merament honorària, honorífica, rotatòria, si m'apuren. Per què? Perquè si és un ens prestacional, em diran, sempre hi ha política en les decisions, és evident. Per què? Posem l'exemple. Si el Consell Comarcal, des d'una visió merament empresarial, ha de decidir com es recullen les escombraries a Bellmunt del Priorat, que és el meu poble, el Priorat, pel volum de gent segurament caldria anar-hi una vegada cada 15 dies, per criteris merament econòmics. Evidentment que el Consell d'Alcaldes, l'estructura política, ha de ponderar i ha de vetllar perquè això no sigui així. Però potser el que no cal, com ara és que reculli la brossa cada dia. Potser a l'estiu, sí, potser a l'hivern, cada 3 dies és possible i suficient. Per tant, aquesta idea de política, economia o empresa, aquesta idea de paper del president més institucional, paper del gerent més prestacional i un Consell d'Alcaldes com a Consell d'Administració que controla la gestió i que, si convé, no li aprova la gestió en el gerent, seria suficient segurament per garantir que no tot ho deixéssim en mans dels números i, per tant, també garantir els interessos de la població dels diferents pobles i ciutats de Catalunya. El tema ple Consell d'Alcaldes i Alcaldesses ja m'hi he referit. Només volia acabar amb 2 idees més. El Consell Comarcal també, en el nostre projecte, avantprojecte hi era, el projecte de llei de governs locals no es contempla, podria ser un ens de caràcter administratiu. És a dir, la llei de governs locals, el projecte de llei de governs locals, vol reconduir mancomunitats, consorcis, etc. cap als consells comarcals. No sé si se'n sortirà. És cert que molts consorcis i mancomunitats es van fer
moltes vegades en contra del Consell Comarcal per raons de caràcter polític i de color ideològic. Jo crec que això, ara que ja hem evolucionat i som més madurs, ho hem d'anar simplificant i liquidant, però ens podem trobar amb necessitats no de tota la comarca, sinó de determinats municipis, de tenir agrupacions, mancomunitats, els que siguin. Perfecte. Poden ser paral·leles, perfecte. El que no té molt sentit és que hi hagin estructures administratives paral·leles. No cal que hi hagi gerent de la Mancomunitat 1, gerent del Consorci 2, gerent... No. Pot haver una mancomunitat amb uns òrgans de govern de la Mancomunitat, però la secretaria i la gerència poden ser perfectament la del Consell Comarcal. I l'última cosa, també ho ha dit el doctor Font i ho deixo, el paper, que és més cosa de vostès els geògrafs, el paper que ha de tenir, sens dubte, la comarca en la futura, no sé si elaborem tots, llei electoral. És clar que la província és gran, segurament la vegueria possiblement també ho és, alguna manera hem de tenir per vertebrar millor la representació i segurament la comarca o els districtes de la ciutat de Barcelona ens hi podrien ajudar. Bé, moltes gràcies per la seva atenció. Gràcies als dos ponents i encara que ara anem una mica més justos de temps, però sí que podem obrir un breu torn de paraules. Recordo primer d'indicar el seu nom i funció. A veure. Hola, Xavier Rovira, llicenciat en Geografia, sense feina. Bé, jo em pregunto una mica per al... Hola, professor. Jo em pregunto una mica si realment avui en dia són necessàries les comarques. És a dir, jo tinc en compte el que ha dit abans el doctor Font de... Perdó. De la comarca com un factor d'identitat. I és cert, jo per exemple crec que m'he educat, com hem dit abans, amb les comarques pujolines. Jo de petit tenia aquest puzzle, que eren les 41 peces de les comarques de Catalunya, i més o menys així m'ubico. De fet, abans quan hem parlat l'alcaldessa, m'he preguntat on està, i he pensat automàticament en la comarca. I bé, jo entenc la comarca efectivament com una mena de manera d'organitzar el territori. Però jo em pregunto, a nivell polític-administratiu, és realment necessària la comarca? Vull dir, si parlem, per exemple, des d'un factor administratiu de gerència, jo entenc que, per exemple, a nivell municipal ja existeix una figura que és la Mancomunitat de municipis, que de fet, i la passada recuperem un nom molt bonic, que és la Mancomunitat, i tinc una mica la sensació com que intentem mantenir les comarques, perquè és un fet genuí català, però sense arribar mai a donar contingut. Una mica com l'expressió que hi ha en castellà del perro l'hortelano, que no de ni come ni deja comer, que trobo que es podia fer potser una millor organització si es separessin perfectament les seves competències i es dirigissin únicament als municipis o únicament a la província, digue-li província, digue-li vegueria. I m'agradaria la seva opinió sobre una possible desaparició de les comarques. Sobre el tema de si és necessari o no és necessari o és útil, jo ja he dit que sí. Entre altres coses perquè, diguéssim, l'element identitari sempre, quan es parla d'identitat, diguéssim, apareixen, sembla una paraula molt gruixuda, però jo penso que més que identitari, la gent se sent còmoda amb la comarca. I parlem de moltes comarques en què això és així. Per exemple, la Terra Alta podria ser un bon exemple o algunes altres. No? Per tant, jo penso que és un àmbit en el qual diguéssim, la gent s'hi pot sentir còmoda més enllà d'aspectes identitaris. En relació amb el tema de les competències, em sembla que el doctor Fuentes ho ha deixat molt clar, vull dir, quin és el paper que pot fer la comarca en aquesta organització territorial de Catalunya i en aquest nou marc que s'està definint. Per tant, no insistiré jo. Però sí m'agradaria dir una cosa. En fi, la comarca molta gent l'ha criticada i em diran que potser va ser per oportunisme, diguéssim, polític o pel que fos, però encara recordo que vaig quedar molt sorprès quan es va fer la declaració a favor de la unitat de la comarca del Baix Llobregat, cosa que a mi em va deixar, diguéssim, una mica, diguéssim, no diré que destrempat i perdoni la paraula, però, diguéssim, em va cridar molt l'atenció, no?, aquella declaració d'unitat de la comarca del Baix Llobregat en el sentit que una part era fragmentada
i passava a l'àrea metropolitana de Barcelona. Baix Llobregat i el Baix Llobregat. No, a veure, jo crec que també he dit que és necessària, però que és necessària en determinats termes. Referint-se a la, segurament ho han comentat, a la llei espanyola, que estableix que un dels seus principis immanents és la d'una administració en una competència, això, per molt que ho pugui dir el legislador espanyol, que té, que ho pot gairebé tot, com es deia, del legislador britànic, menys canviar l'home per dona, ara també ho pot fer, aquesta no és la realitat. La realitat no és que puguem mantenir el principi d'una administració una competència. Primer, perquè no queda clar què vol dir una competència. És una atribució en l'àmbit d'una competència material, això d'entrada. Per tant, amb el que tu em deies, són necessàries? Sí. És a dir, la idea d'antenes de prestació de serveis són necessàries? Sí. Deixar-ho tot a les mancomunitats, quin és el problema? Que al final, jo crec que un dels problemes que té l'Arsal és que limita molt l'autonomia de la voluntat, si utilitzem els termes jurídics privats dels municipis, per poder fer associacions, i això no és bo. Ara, si tot ho fiem a l'associació lliure, al final, diguem, les estructures són molt movibles. I la prova és que en comunitats n'hem tingut de vives, de mortes, regenerades, no regenerades, consorcis cap aquí, cap acà. Per què? Perquè, com he dit, depenen molt dels moviments polítics i de la correlació de forces de cada moment. Jo crec que tampoc és bo. És a dir, tenir estructures amb una certa permanència, jo crec que és bo per organitzar-se. No tancar, aquesta obsessió que tenen a Madrid que hem de tancar, tenim que cerrar el mapa, no. Tancar res, no. Ara, tenir només, deixar-ho tot a la lliure associació dels municipis tampoc em sembla una bona idea. Per tant, poden tenir futur? Molt, jo crec que és molt important. El que no hem de fer, el que no hem de fer és, bueno, una mica, poso l'exemple de Tarragona, i s'ha fet limitadament, però la tentació de que, com que Tarragona, de facto, la Diputació de Tarragona es vol vertebrar a Terres de l'Ebre, el que no hem de reproduir és una nova organització a Terres de l'Ebre. I s'ha intentat i s'ha parat, diguéssim. Per què? Perquè ja la tenim estesa per tot el territori. Ja tenim les antenes de prestació de serveis. El que hem de fer és utilitzar-les. I això són els consells. Bé, una última pregunta d'aquesta sessió. Espero que sigui breu. Rufí Cerdán, sembla que en aquestes noves reformes legislatives ens acostem cap a la millora en l'eficiència, o almenys la possibilitat de millora en l'eficiència de prestació de serveis. Però, almenys com a possibilitats. Com es pot abordar el greu problema del minifundisme urbanístic i les greus conseqüències que es deriven d'una reinterpretació o, si es vol, un descafeinar les propostes de planejament supramunicipal que hem estat, de les quals ens hem estat dotant en els últims anys? Jo em pensava que era una pregunta més per al jurista. Però, en fi, jo em penso que és un tema de legislació. La qüestió de, diguéssim, del minifundisme municipal en relació amb el planejament urbanístic, aquests planejaments urbanístics tancats en si mateixos, jo em penso que és una qüestió de legislació. Vull dir, si hi ha voluntat política de legislar en relació amb l'urbanisme d'una determinada manera, em sembla que es pot disciplinar sense prejudici de l'existència dels municipis. I, però d'això aquí hi ha qui en sap molt més que nosaltres, no? Diguéssim que... Jo, si em permet fer un apunt, en el Congrés de Petits Municipis que es va organitzar, vaig tindre el valor de dir davant d'uns quants alcaldes que segurament, tal com entenem ara les competències urbanístiques, els hauríem de prendre els municipis petits, tal com les entenem. No vol dir que no en tinguin. I això va en la línia del que dic. Aquí també els consells comarcals també podrien tenir un paper, però, per exemple, n'hi hauria un altre. És a dir, vostè diu, amb el nivell de planejament que tenim aprovat supramunicipal per part de la Generalitat, per què no fem un pas
més i les comissions provincials d'urbanisme deixen de ser primer provincials, que ara són d'urbanisme, i les situem en l'àmbit local i les pengem, per exemple, de la Diputació, futur Consell de Vegueria, poden ser igual paritaris Generalitat, govern local, però tenint en compte que hi ha moltes coses ja que venen donades pel planejament supramunicipal, perquè no ho prenem de baix però també ho prenem de dalt i ho anem a situar en un plano local òptim que podria ser al nivell regional vegarial, seria una bona manera de pensar un urbanisme no només tan localista com ara tenim. Bé, moltes gràcies als ponents, ho hem de deixar aquí per no agafar retard.